L'any 2015, la UNESCO publicava l'informe Repensar l'educació. En aquest informe ens presenta l'educació com un bé comú, que és aquell que té un impacte que va molt més enllà de la suma dels impactes individuals fets pel consum personal d'un bé i que, en canvi, té aquest impacte en la societat, en les relacions interpersonals, en les institucions, en l'economia, en la sostenibilitat. És a dir, un impacte que va molt més enllà de, dels petits individus que podem tenir accés, en aquest cas, a l'educació. En aquest sentit, contrasta en el creixement de, de diferents opcions d'accés a l'educació, privades, públiques, concertades... És a dir, diferents models en els quals cada cop més accedim a l'educació, també des de l'àmbit formal, des de l'àmbit informal, des de l'àmbit no formal. Des de la Fundació Bofill us volem convidar a reflexionar amb nosaltres a través del seminari web que farem compartit amb els grups polítics al Parlament de Catalunya per veure com podem compaginar aquest accés a un bé que creiem que és comú amb diferents maneres d'accedir-hi, insistim, diferents models de gestió, diferents models d'accés, diferents models de finançament. Us esperem a tots. Moltes gràcies.